Ciceró, 2 segles abans de Crist, ja deia que els adolescents, és a dir, els joves, en aquells moments adolescents, que els joves eren nois i noies irritables, contestataires i que no obeïen els seus pares. En aquest sentit, hormonalment hem canviat poc. Les menarquies, és a dir, les primeres regles es donen de promig als 14 anys i les primeres pulsions nocturnes si fa o no fa. Per tant, no hem canviat gaire. Però des d'un punt de vista exogen, sí. És a dir, aquests nois i noies actuals són fills d'internet i per tant són fills d'un món globalitzat i és la primera generació d'adolescents que ja no són invisibles ni inaudibles com els de les generacions anteriors. Aquests nois i noies tenen poder, molt poder, i de fet dins les seves famílies decideixen moltes coses. De vegades decideixen més ells que els pares. De fet és la primera generació d'adolescents que ensenyen coses als seus pares. A la unitat d'aguts el que més veiem és trastorns ansiosos depressius, moltes han augmentat molt les autolesions i conducta suïcida, també ha augmentat molt la prevalència del TEA en general, però el TEA en noies, que sovint el diagnòstic és més tardà i ens arriba més tard i per això quan hi arriba hi ha molta clínica ansiosa depressiva i llavors després descobrim que igual hi havia una noia amb trastorn d'espectre d'autisme que no s'havia detectat en la infància. Crec que l'interès principal és poder fer detecció precoç i prevenció. I com ho podem fer? Doncs començar per uns bons models familiars, com hem parlat, amb pantalles, molt més control parental, molt més retrasar l'edat de mòbil, l'edat de pantalles, o sigui, saber què estan mirant els vostres fills, sobretot perquè, és veritat, m'he oblidat de dir, que també ens estem trobant molts adolescents amb accés a contingut no adequat, tipus pornografia, i llavors això és una cosa que hem de poder controlar i sobretot això, molt important, i ja ho he dit però ho vull repetir, un bon model des de casa, potenciar la comunicació des de casa, comunicació des de l'escolta activa i des de l'escola.